cabra rasquera, sí senyor. També alfa? Sona més bé. Els que més han matinat aquest primer dia de Fira de Sant Isidre han estat els animals i els seus grangers. Des de les 8 del matí fins al migdia, el bestiar ha pres posicions. Durant els 4 dies de fira seran el centre d'atenció, ja que el passeig Mestre Alexandri ofereix una mostra de bestiar boví, equí, cabrum, de toros i de ponis. Al voltant d'una quinzena de granges hípiques de Cardedeu i Rodalies han transportat avui les seves bèsties, com per exemple Can Tramuntet de Sant Antoni de Vilamajor. Perquè els animals estiguin en perfectes condicions, hi ha alguns que han de pencar des de primera hora del dia. Per no haver-hi estar amb la gent treballant i tot, començo a les 6 del matí, de 6 fins allà a quarts de 9, a les 9, que hem acabat de donar tot el menjar i tot, i després a la tarda, a les 8, tornem a donar pinso, i després a les 10, quan s'ha tancat, donem-ho fals perquè no faci pols i la gent, perquè hi ha molta gent que té al·lèrgia i millor que parem. Durant els dies de fira es podrà visitar aquesta gran granja Veu de Carrer i diumenge es farà el repartiment de premis als guanyadors dels concursos Boví i Equí.